El 4 de setembre, a Canet de Mar, s'otorgaran els Premis de l'Esport a partir de les 9 del vespre. El dia 5, coincidint amb el Dia Mundial del Freeboard, es farà una trobada dels amants d'aquest esport a Cabrils, a partir de les 9 del matí. Canviem de poble per anar a Calella, on a partir de les 10 es farà el 19è torneig de bàsquet Memorial Pomerola, amb la participació dels 4 millors equips de Catalunya. A Mataró s'inaugurarà a les 7 de la tarda la nova gespa artificial del camp municipal de futbol de Pla d'en Buet. El diumenge 6, amb l'inici de la temporada, la nova entitat aranyenca, el futsal Arenys de Mar, realitzarà la presentació oficial de la nova temporada. A partir de les 9 del matí es podrà gaudir de diferents partits contra el Futbol Club Barcelona com a convidat especial. El mateix dia i a partir de la mateixa hora es celebrarà la tercera tirada de petanca de Festa Major, on participaran 16 clubs maresmencs. Són moltes les activitats esportives de la setmana. Hem fet un recull de les més destacades. Esperem que les gaudiu.